Bona tarda, soc en Jesús Aumatell i com he fet fa una estona amb el llibre Cos absent de Pep Rosanes Creus, ara faré una demostració de l'enquadernació de un altre dels seus llibres que he publicat darrerament, que és El cap amb el llençol, segona edició, però en realitat primera edició íntegra. És a dir, en aquella ocasió que s'havia publicat el 2004 hi mancaven uns textos, 3 contes, que en aquesta edició doncs hi són. Per tant és la primera edició. Ara, com en l'altra ocasió, és a dir, com fa una estona, farem el que és el cosit de la tripa. Tenim els plecs impresos ja i correlativament, amb el llençol, etc. Doncs, com en l'altra ocasió, primerament subjectem els plecs, verifiquem que es venen correlativament, subjectem els plecs amb unes pinces i ara el que hem de fer és tallar-los per tal que puguem passar-hi el fil amb facilitat i de manera consecutiva, tal com convé. Com veieu, aquí es veu els que he fet aquests talls al llom dels plecs, de manera que ara em serà fàcil passar-hi l'agulla. De fet, això és ben bé el mateix que ja he fet en l'altre vídeo, per tant, no caldria, si és que heu vist l'altre, però com que no sé si l'heu vist, doncs mira, aquí està una altra vegada. I si l'haguéssiu vist i voleu encara veure més coses d'aquest vídeo, simplement avanceu ràpid o feu un salt endavant amb el ratolí, cliqueu, pum, no sé, uns minuts endavant, i apa, tiramilles.
En aquest cas hi he fet 4 parells de sec, un sec, que antigament sec, si no recordo malament, hi posàvem accent diacrític, quan volíem dir un tall fet en una superfície rígida, seria un sec, o en una superfície tesa, plana, un sec. Per diferenciar-ho d'un sec seria una persona que no pot, diguéssim, fer ús del sentit de la vista, seria un cec. Però bé, no exactament, no seria aquesta definició, perquè també una persona que, diguéssim, està a les fosques tampoc pot fer ús de la vista perquè no hi ha llum, no perquè no tingui la facultat de veure-hi. Per tant, hem de precisar que un cec seria una persona que per alguna raó, sigui natural, sigui accidental, no ha perdut o no té la capacitat de veure. Això seria un cec. Diferent del que és un sec. Però també un sec és una persona, en aquest cas un home, perquè si no seria seca, un home que no té, que té molt poca o gens de grassa al cos. Seria una persona seca, seria sinònim com de magra, seria una persona de carns fines, poc voluminoses. Jo, personalment, seria, diguéssim, un exemple del contrari de sec, és a dir, gras. El gras i el sec, el gras i el magre. Hi havia una parella de còmics americans del cinema mut, o no, dels principis del sonor també, Stan Laurel i Oliver Hardy, que es deien El sec i el gras. O a l'inrevés, el gras i el sec. Stan Laurel i Oliver Hardy. Stan, digues, Oliver, les olives negres tenen potes? Diu, no. Aleshores m'he menjat un escarbat. Aquí arribem molt justos i és millor afegir-hi fil, com també ens ha passat en el cas de l'altre. Tant se val. És així com m'agrada a mi.
Caso. Atontat. Tontaina. Que havies d'haver-ho lligat tots dos i així seria, ens hauríem estalviat un pas. Com m'agrada a mi. Podria haver serrat més, però aquí això de serrar no va gaire bé perquè hi ha el perill de malmetre el moble, per això no m'arrisco a anar massa fondo, però en qualsevol cas és una cosa que no té massa complicació. Doncs aquí tenim cosits els plecs i afegim el que són les guardes, en aquest cas són vermelles, i ara hi enganxarem un reforç al llom, no cal que sigui tota la llargada del mateix. Per això necessitem la cola altre cop, en cas un guarda. Senyor pinzellet, senyor pinzell, Mr. Pinzell, vingui cap aquí, se'l reclama.
Bé, una vegada ho tenim així, hem de tallar-ho, com hem fet amb l'altre. Normalment, això ho faríem seguit, vull dir, cosiríem primer els plecs, si en tenim dos, els fem, o 3, o 15, o els que siguin, els cosim, i després els tallem tots seguits, no? En aquest cas, com que volia fer vídeos, doncs ho he fet així per separat, però es comprèn que això no és suficient, si portem molt temps ara aquí, ara allà, si ho fem seguit és més. Aquí tenim el guillotón, serien, hem dit 15, aquest llibre en si fa 15 d'ample, per tant deixarem a 14 i mig, tenen 14, una mica més de 14, mig, sí. Ara convé posar-hi paper a sota perquè veieu? Tallar més. Tallar una mica més. És així. Així, és així. Com m'agrada a mi. Un tall per una banda. Gairebé.
Tenim el llibre tallat per una banda, ara hem de tallar pels dalt. En fi, ja l'hem tallat com correspon i ara és qüestió de fer l'enquadernació. Això em vindrà netejada després. Fem aquí fer una mica de poti-poti, la cirala. Campi i pugui. En l'altra ocasió fem la tapa. En aquest cas hem de menester un paper més gros, lògicament. Bé, més o menys, doncs, simplement el mateix que havíem fet en l'altra ocasió.
separació aquí és important. Tot cobert amb un vel negre.
en caure espigues d'or. Quasi. Això no ha de passar. Finalment hi afegim la signatura d'autenticitat
tota manera aquest és el vídeo que també ho certifica.